Una seixantena de persones van participar aquest cap de setmana a la Game Jam Women Tech Makers, organitzada per l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació de Tarragona i Google Developer Group Tarragona. El més rellevant d'aquest concurs de creació de videojocs és que aproximadament una de cada tres persones, és a dir, una vintena, han estat dones. I és que la Game Jam vol donar visibilitat a les professionals i estudiants en un sector tradicionalment molt masculinitzat. Si intentes de l'organització donar una mica més de protagonisme a la dona en un món que és un món tecnològic una mica dominat pels homes. Llavors, la temàtica del joc ha d'estar centrada en el concepte de la dona i cada edició el tema és diferent. Enguany el tema és sobre la dona i la intel·ligència artificial. La Game Jam reuneix en un mateix espai a professionals del sector dels videojocs amb estudiants d'informàtica, de disseny de videojocs, d'animació, d'il·lustració i creatius locals. Sense conèixer-se prèviament, formen diversos equips interdisciplinaris on cadascú s'adjudica una funció concreta al que domina. Comencen des de zero i tenen només 48 hores per tirar endavant el seu projecte. Mi papel ha sido pues, diseñar los personajes malvados, es decir, los robots, y algunos objetos, y bueno, aportar ideas también, pero eso en general. Y nos hemos distribuido en programación y equipo de arte. Y bueno, cada uno tenía un papel, por ejemplo, uno hacía el protagonista, el otro hacía el mapa, el otro programaba, el otro hacía el game over también. Dos dies són insuficients per desenvolupar un videojoc amb cara i ulls. Ara bé, del concurs d'enguany han sortit bones idees. Hi ha jocs amb molt de potencial, pensa que ara hem tingut unes escasses hores per fer-lo, llavors si estan treballant una miqueta més. Les idees són bones i tenen molts dissenys fets, moltes animacions fetes, que no han tingut temps d'introduir al videojoc per fer-lo un videojoc complet. Llavors amb una miqueta més de temps les idees són bones i poden sortir projectes ben xulos. La trobada a l'Escola d'Art i Disseny també va incloure diverses xerrades i ponències.